Per mi, l'economia hauria de ser la capacitat d'una comunitat per gestionar la vida i els béns materials que fan possible i sostenible al final el món. La economía tendría que garantizar un equilibrio entre la madre tierra y la convivencia, ¿no?, de los seres humanos. Si l'economia és com resolem les necessitats que tenim, clar, aquí hauríem de preguntar al sistema econòmic en el que estem les necessitats de qui i de quina manera s'estan resolent. Una economia per nosaltres que tractés l'envelliment seria solidària, no? Una economia social i solidària que no es basés únicament en el lucre, que és el que actualment està passant amb el nostre sector. La definició d'economia és la definició normal, la ciència que regula com s'organitzen les persones per satisfer les seves necessitats. Aquesta és la definició. I que jo sàpiga, l'economia no està satisfent les necessitats, està satisfent si li va bé el capital o no. O sigui, això genera més diners o no genera més diners. De fet, li preguntes a qualsevol persona què és economia? Dinero. Diguéssim que els orígens de l'economia feminista està precisament en fer emergir aquesta part submergida de l'iceberg, que són tots els treballs reproductius i de cures que es duen a terme en espais no considerats econòmics, que són invisibilitzats, sovint no remunerats, molt precaritzats. Posar de manifest que el sistema econòmic capitalista no és autònom i que du a terme totes unes relacions d'explotació també cap a aquests treballs i cap a les persones que els duen a terme. Això en un primer moment, i després el que proposa l'economia feminista, que és quan es torna més rupturista i més política, en el sentit ja no de denúncia, sinó de projecte polític, és en el moment que l'economia feminista planteja no només fer emergir aquests treballs, sinó que tots els treballs que sostenen la vida siguin posats al centre de l'organització socioeconòmica. És una crítica integral a la mateixa forma d'entendre l'economia, d'entendre el sistema econòmic. O sigui, des de l'economia feminista es poden qüestionar l'habitatge, l'accés a subministres bàsics, els projectes de megamineria. Es pot plantejar la sobirania alimentària, es poden plantejar moltes qüestions que van més enllà de les cures, però que estan també atacant la vida en aquest sentit. El sindicat s'ha convertit en una eina fonamental d'empoderament de les veïnes, de lluita i de resposta col·lectiva a la crisi de l'habitatge. Te n'adones que les persones que vivim de lloguer estem absolutament comptabilitzades com a números, on només tenen en compte la capacitat que nosaltres tinguem per seguir-li mantenint el negoci, no? I ho hem vist ara amb la crisi del Covid, com tot això s'ha accentuat. O sigui, com la gent ha perdut ingressos i els rentistes i els propietaris han seguit mantenint la seva capacitat de seguir extraient rentes, no? Aleshores, per nosaltres és una cosa que ha d'explotar ja. Per què s'ha creat tanta por al voltant de l'impagament, o per què s'ha creat tanta por al voltant de l'ocupació, si realment estem parlant d'una qüestió central com és l'habitatge, no? I on en qualsevol moment puc perdre la feina, i aquest perdre la feina pot implicar també perdre la casa. Quan això està en risc, posa en situació de risc tota la resta de trontolla, no? Les va servir muy bien. No, es que esto no. Que es decir, o sea, el por qué y el cómo, ¿no? ¿No? Sí, porque además con la primera parte te enteras de la persona que nos está hablando.
nosaltres volíem i el que volem i el que estem intentant construir és la transformació, és una altra mirada, és construir una nova mirada cap a l'envelliment, cap a les cures, perquè no ens sentim còmodes en la manera en què s'està tractant l'envelliment, ni com a treballadores ni cap a les persones velles en procés d'envelliment. Actualment, com que és un sistema mercantilitzat, el que ens trobem és que les persones poden envellir segons els diners que tinguin. O sigui, si jo tinc diners, tinc més opcions. El conflicte capital-vida el que posaria sobre la taula és que la pròpia reproducció de la vida dins del sistema econòmic capitalista és un cost, és un factor de producció, és una mà d'obra que ha de ser reproduïda, que ha de ser sostinguda i que, per tant, quants menys costos suposi això pel capital, més marge de benefici existeix. I en aquest sentit, la vida es veu atacada pel propi fet de trobar-se en aquest sistema. Diguéssim que el que fa l'economia feminista al reformular el conflicte capital-treball és explicitar que aquest conflicte va més enllà d'aquesta relació que es dona en el mercat laboral i que s'estableix mitjançant el salari i que el conflicte del capital aprofundeix i entra a les llars i que el que està en joc no és el salari, sinó les pròpies condicions de vida que es resolen molt més enllà del que és el mercat. I el primer que s'hauria de fer és dir, bueno, aquesta decisió que estem prenent com a sistema, com a estructura, com a país, com a política, com a el que sigui, està satisfent la vida? Està cuidant en la criança? Vale, fem 4 mesos de baixa de maternitat. Això satisfà les necessitats de la criatura? No, doncs no. Totes les decisions que es prenen en aquest sistema són va bien para el capital o no va bien para el capital. I s'hauria de prendre va bien para la vida o no va bien para la vida. A l'estat espanyol, el sector funerari està dominat majoritàriament per empreses privades. Que més enllà del preu, la pregunta és, volem que es faci negoci amb les nostres morts? Perquè encara que fos superbarat, la qüestió és un dret bàsic, és una necessitat bàsica, morir, igual que néixer. I cuidar com ho fem, cuidar com morim, perquè és vida, i tenim drets bàsics amb la vida, amb les nostres vides. Jo crec que fer negoci i treure profit econòmic de qualsevol cosa que sigui una necessitat bàsica de la vida ja és anar en contra de la vida. Ja sigui des de l'alimentació, privatització de l'aigua, privatitzar serveis bàsics com l'educació, la sanitat. I sí, hi ha un negoci milionari. Hi ha un negoci milionari amb la mort i és una cosa que s'ha potenciat i s'ha facilitat des de les administracions. Quan els béns es mercantilitzen, el que passa és que es perd el seu accés universal. L'economia feminista el que aboga és per universalitzar uns estàndards de vida, unes condicions de vida per tota la població que evidentment s'han de veure garantides totes aquestes qüestions. Nos conocimos en un modelo institucional, residencial, donde hay, se fusiona el tema mercantilista, las grandes empresas, pero sobre todo había una cosa que nos unía, que es que veíamos personas mayores que podían estar en sus casas y estaban en un modelo residencial. Era un tema de las personas mayores a decidir dónde vivir, o sea, generar alternativas y visibilizar el derecho a decidir dónde vivir cuando una persona es mayor. Entonces, para nosotros es muy importante
que este cuestionamiento, esta posibilidad de decidir dónde vivir, genere unas políticas y unas prácticas para que el sistema de cuidados apoye esta capacidad de decisión de la persona mayor y que esto tampoco sea a costa de las libertades y derechos de otras personas, como pueden ser las mujeres españolas del Estado español, que generalmente son las que cuidan a un familiar, o personas inmigrantes que generalmente también son mujeres. Entonces esto no es una cuestión de que la persona tampoco se quede en casa a costa de cercenar o limitar los derechos y libertades de, en este caso, las mujeres. Como mujeres migrantes, al llegar, pues nos damos cuenta que el trabajo del hogar y los cuidados es un área que está feminizada, es un trabajo que ya se da por sentado que solo las mujeres lo pueden realizar, entonces la mayoría entramos en este sector de trabajo, ¿no? Y del hecho de ser mujer, migrante y empobrecida, como dicen, ¿no? Las tres ejes que nos atraviesan, pero hay muchos más. La mayoría de las donas son las que se quedan en los hogares y son las responsables, diríamos, de la llar familiar, están los fills, los mares, i per norma regular en el sindicat veiem que són dones, la gran majoria. En canvi, els homes, si viuen sols, la majoria de vegades marxen més fàcilment. En canvi, les dones no, queden per què? Perquè tenen els nens al col·le o tenen els avis que estan al seu costat, no? I tenen que portar-lo i no costa més marxar del cicle, no? Del familiar. Clar, a la pregunta com cuidem el morir també implica, i aquí també l'economia feminista, no? És qui cuida el morir i en quines condicions, no? Clarament, generalment, majoritàriament aplastant, són dones les que cuiden a les persones que estan en el final de vida, són dones les que acompanyen en els processos de dol i són, al cap i a la fi, les dones som les que sostenim la vida en tots els seus àmbits. És a dir, ara mateix les cures se resolen en els marges, no? Que és una mica també la crítica de l'economia feminista, a la centralitat dels mercats, ve per aquí, no només perquè els mercats siguin l'únic lloc de valoració econòmica, siguin els treballs pagats, siguin els treballs que permeten reconeixement de drets, sinó que el mercat ordena la vida, o sigui, no només ordena l'economia, ordena la vida i ordena la gestió dels temps quotidians. De dir, bueno, no, doncs jo faig la meva vida i a part cuido, no? O mira, ara m'ha passat això, tinc una necessitat de cura i he d'aturar la meva vida, la normalitat, no? Perquè ara sóc vulnerable. Doncs és trencar una mica amb aquesta idea i posar la cura en el dia a dia. Llavors jo penso que les relacions comunitàries porten una mica en això. Per nosaltres, per exemple, la cura el considerem com un bé comú. O sigui, tothom és o ha sigut cuidat i tothom és cuidador i ha de ser-lo. O sigui, això ha de ser així. Clar, la cura com la gestionem d'una manera que no sigui un fet privat, que sigui un fet corresponsable, comunitari. Posar en joc també tota la comunitat, o sigui, en joc participatiu de tota la comunitat. No solament ja t'encarregaràs tu, que ets la mare o el pare, no? Ja t'encarregaràs tu, sinó també posar que siguin responsables tota la comunitat. Y cuando arribas al sindicat, rebre esa información de dir, tú no estás sola, ya te sientes, diríamos, informada y acompañada, i després hace que te hagan fortes, no? Perquè sea tu mateixa la que tenga que lluitar por si vol quedar-te a casa teva o si decide marxar, eso és una voluntat pròpia.
y desde el sindicato rebre ese apoyo. A nivell cultural, jo penso que hi ha una barrera molt gran en viure en comunitat els dons, precisament perquè estem tan individualitzades i perquè no ens han ensenyat que això és possible. Però si tu vius coses superfortes, de dolors molt grans, de pèrdues, de la consciència de la teva pròpia finitud amb altra gent, això vincula la comunitat d'una manera molt potent. I això és una de les parts tan potents i tan polítiques de viure el dol i la mort en comunitat. Igual que en el suport mutu en salut mental o en qualsevol altre, o amb la gestió del dol o amb el que sigui, no? O sigui, és com un malestar compartit. Deixa de ser un fantasma individual per ser un punt de trobada on es pot treballar col·lectivament, no? Llavors, per mi la comunitat té també molt aquest paper de situar les persones entre iguals, no? I llavors, de trencar una mica aquesta jerarquia pacient, usuari, expert, professional, i per establir una relació en la que realment totes tenim necessitats de cures i totes cuidem i totes assumim cuidar. Per molt que pugui haver-hi governs progressistes, tant municipals com estatals com autonòmics, veiem que els impediments són clars i que el lobby rentista és molt poderós, no? I que aquí s'estan intentant fer coses, però sempre hi ha com un topall que si no s'organitza des del carrer no aconseguirem mai tombar, no? Como colectiva autoorganizada de mujeres migrantes, trabajadoras del hogar y los cuidados, tenemos muy presente que es necesaria la colectividad, ¿no? Y ese trabajo en red. Estamos dentro de la campaña de regularización ya, porque vemos que es importante hacer una presión estatal como migrantes, porque es una campaña en la cual los que estamos activos somos migrantes, o sea, hemos pasado por esa burocracia, ¿no? Entonces sabemos lo que hay y sabemos que hay muchas compañeras y compañeros que no tienen todavía documentación y siguen siendo objeto de vulneración de derechos. Tanmateix, no? Vull dir, tot i que jo soc una ferma defensora de l'autogestió i dels moviments de base, el cert és que no deixen de ser experiències minoritàries en part perquè no tothom té les mateixes opcions de participar d'això, no? I aquí hi ha un biaix de classe molt fort, hi ha un biaix territorial molt important, i per tant, quan estem parlant de garantir drets, és l'administració pública qui s'ha d'encarregar de que realment totes les persones puguin tenir accés, no? O sigui, nosaltres, és clar, no? Treballem a un nivell, no? Que es diu Cristina, no? Des de baix, no? Però un canvi d'aquesta magnitud, com el que se necessita, requereix d'uns compromisos a molts nivells, no? I si és real, no? Aquesta voluntat pública de transformar, de fer les coses d'una altra manera, cal canviar les regles del joc. O sigui, el màxim exercici absolutament feminista i radical és dir, cal treure l'habitatge del mercat. És a dir, cal deixar de considerar l'habitatge com una mercaderia, no? Aquesta és com l'aspiració absoluta, que ja no només té a veure amb la fi del rentisme o la fi de la propietat privada, sinó que és encara més radical, perquè canvia absolutament la manera en què tenim, ja no d'accedir a una vivenda digna, sinó de viure inclús en les nostres pròpies llars, no? Des d'estaments econòmics i polítics s'ha vinculat molt, no? El benestar en el consum, el PIB, el desenvolupament, el creixement econòmic, etc. I, evidentment, això ens parla molt poc de com de bé estem les persones, i hi ha altres qüestions que tenen molt més pes, no? Com pot ser això, la disponibilitat de temps, les relacions de qualitat, la qualitat de l'aire, de l'entorn, el contacte amb la natura, no? Tenemos que tener claro que mientras no haya un equilibrio con nuestra madre tierra, no vamos a poder avanzar, porque somos parte de esta tierra, ¿no? Entonces tenemos que entrar a los cuidados también ya con la madre tierra.
i com la natura són recursos limitats, no com el capitalisme ens vol fer entendre, que la natura són recursos il·limitats que podem estar explotant constantment, els éssers humans també som limitats. Jo crec que la pregunta clau en relació al morir és com volem morir, com volem cuidar-nos en el morir, perquè la pregunta és com volem viure i com volem cuidar-nos en el viure.